Les bastides d'obra cobreixen des de fa uns dies l'església de Santa Maria de Caldes de Montbui i seran fins al gener de 2018. La parròquia ha iniciat uns treballs de rehabilitació d'aquesta construcció romànica per resoldre problemes estructurals i estètics. Aquesta és la tercera fase d'uns treballs que es van iniciar el 2013, quan es va desprendre un tros de gàrgola de la façana. Dos objectius clars, que era assegurar la seguretat de les persones i també donar més esplendor a aquest temple tan bonic, aquesta església tan bonica que tenim a Caldes. La primera fase va ser un arranjament d'urgència del que va caure i de les peces inestables que hi havia. La segona fase, que va durar 2 anys, va ser tot l'arranjament de les capelles laterals del carrer Roma i de tota aquella façana lateral. I finalment, en aquest mes d'octubre, comencem l'arranjament de la façana i la reconstrucció de la portalada barroca. L'església és un element patrimonial destacat de la població. És per això que Ajuntament i Parròquia han signat un conveni a partir del qual el consistori destinarà 20.000 euros dels prop de 90.000 que valen aquestes obres. Els diners de l'Ajuntament es destinaran íntegrament a la rehabilitació d'elements artístics i patrimonials. El més destacat, la portalada barroca, que data de l'any 1701. I hem aportat aquests 20.000 euros per ajudar en la restauració de la portalada, sobretot, i de la façana de l'església de Santa Maria. Entenem que d'aquesta manera s'ajuda a fer el tractament de conservació de la portalada, s'ajuda a restaurar aquest element emblemàtic i aquest espai emblemàtic del poble de Caldes. L'església és un dels 373 elements que consten al mapa de patrimoni cultural i natural de Caldes. La portalada és singular perquè és barroca i a Catalunya hi va haver pocs exemples d'aquest corrent i els pocs que hi havia es van destruir durant la Guerra Civil. A banda de la de Caldes, es conserva la portalada de l'església de Tortosa, els retaules del Santuari del Miracle de Cardona i l'església de Cadaqués.